El que farem nosaltres serà anar fins al racó de pensar tal com estem acostumats a fer cada 15 dies. Què no és la psicologia? Avui ens fem aquesta pregunta i de ben segur que encara ens en sorgiran moltes d'altres. Les intentarem respondre al llarg dels propers minuts. Comparteix una estudiant amb nosaltres el senyor Paco Díaz, que és psicòleg i vocal de la Junta Rectora de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Senyor Díaz, molt bona tarda i benvingut al carrer major de les emissores de la xarxa al nostre territori. Molt bona tarda, encantat. Què no és la psicologia? Quina pregunta? Sembla que avui vulguem confondre l'audiència, però no. No pas. Volem esclarir millor amb aquesta pregunta realment què és la psicologia. Què no és la psicologia, però a grans trets, perquè ha arribat un moment en què fins al racó de pensar hi anem tot sovint. És molt necessari que hi anem, però ho hem de fer acompanyats de la persona indicada. I a dia d'avui hi ha psicòlegs i després hi ha altres persones que no són psicòlegs, però que exerceixen gairebé com si ho fossin de psicòlegs. I molts d'ells amb molt bona voluntat, la veritat, eh? Segurament senten, no?, que ajuden a la gent i que estan fent alguna cosa, inclús que allò que fan funciona, no? Perquè no oblidem que una variable, un factor que afecta molt a nivell, no?, de l'atenció i de la cura de les persones és el factor, el placebo, no?, que diem, no? És a dir, si tu tens una persona que per primera vegada o des de fa molt de temps t'escolta, no?, te sents escoltada i sap oferir-te consells, no?, que més o menys siguin, bueno, pràctics, no?, o que inclús que te proporcionin alguna solució, no?, encara que sigui una mica màgica, no? Ara em ve a la ment, no?, doncs, per exemple, no?, entre cometes, teràpies, no?, que basades en, en modes angleses, com per exemple el tapping, no?, que és, doncs, t'has de tocar, no?, t'has de fer copets al cos i suposadament aquests copets doncs fan que se te passi l'ansietat, no? Quan en realitat el que està passant és que t'estàs distraient tant amb donar copets a la mà que no penses en allò que te genera aquesta ansietat, no? Per exemple, no? Per tant, hi ha teràpies que sí que són fruit de la psicologia, però hi ha moltes altres teràpies que al final són el resultat de la nostra imaginació. A totes les teràpies s'estan produint processos psicològics, diguem-ho així. És a dir, estan jugant amb la psicologia, no? amb el que aquesta persona està pensant, en com s'està sentint, amb aquelles coses que fa o deixa de fer darrerament. Sí, clar, això tot són processos psicològics, no? Llavors, quan ens preguntem què no és la psicologia, evidentment, ens estem referint més aviat a les metodologies no basades en un, bueno, en un esperit o en una vessant científica, no? Pensa que nosaltres en la psicologia allò que fem normalment és algo tan senzill com observar, avaluar. A partir d'aquesta avaluació intentem veure com està funcionant un problema i quan intentem veure aquelles coses que estan mantenint el problema, el que fem és un disseny per poder intervenir en cadascuna d'aquestes coses que sostenen aquest problema. I això està contínuament en observació i contínuament en validació i això és el que fa científic la nostra tasca. No tenim una vareta màgica. En parlarem també de la vareta màgica o de la màgia o de la solució màgica que dèiem abans. En tot cas, si la teràpia és un procés psicològic i aquesta teràpia no l'aplica un psicòleg, sinó que l'aplica un coach, podem parlar de psicologia? A veure, podem parlar de que està utilitzant la psicologia a banda de la filosofia, que també és una cosa que el coach, no?, utilitza, i a banda d'altres eines concretes de la psicologia que sempre han estat, com per exemple ha estat el mentoring o el counseling, no?, que és la base, no?, que és la base del que és ara el coaching. No, però hem de
hem de clarificar que el coaching és una tècnica que és vàlida, però és una tècnica, no és una ciència, no és un model. És una tècnica que, bueno, per establir objectius, per motivar la gent, que és molt útil. Ara, els psicòlegs tenim moltes més eines a banda d'aquesta i tenim un coneixement molt més ampli de el que és el comportament humà. Per què tenen tant d'èxit, senyor Díaz, els coach? Per què el coaching té tant d'èxit? És perquè la persona, el coach, és un bon orador, acostuma a ser xerraire, sap de tot, o almenys fa veure que sap de tot, i ens diu allò que volem sentir? No només això, sinó que és una persona que sí que... O sigui, una persona, perdó, eh? Un professional, no dic que sigui una persona. És una professió, bueno, i també m'estic ficant en un lío a anomenar-lo professió. No, però crec que està bé que toquem això. Al final, el psicòleg, si hem dit que la psicologia és una ciència i el coaching no, doncs diguem les coses pel seu nom. Hi ha un col·legi professional de psicòlegs. Uh-huh. No hi ha un col·legi professional de coaches ni existeix la professió de coach. Al registre del Ministeri de Professions no existeix la professió de coach. O sigui, en aquest sentit, nosaltres considerem el coaching com una tècnica. De fet, nosaltres tenim grups de psicòlegs que treballen el coaching, però igual que hi ha psicòlegs que treballen altres eines o altres, no? Altres models, no? Altres maneres de treballar amb la gent, no? Quan parlem de per què un coach, diguem-ne, no? Nosaltres, entre nosaltres, sempre hem pensat que ens han adelantat una mica per la dreta i per l'esquerra, no? I té a veure molt amb el màrqueting. No és casualitat el que acabi en ING, no? Aquest nom és molt més un coaching que un psicòleg, no? Igual si fóssim psychos o psychins, doncs volaríem inclús més, no? Això d'entrada, no? Però després, en el que és la pràctica, és una intervenció ràpida que es fa i que, bueno, te genera una motivació instantània al canvi, però, clar, el problema està en quan tu estàs treballant amb una persona que no només té un problema a nivell d'objectius, sinó que té un problema emocional, del qual el coach normalment no té molt de coneixement, no? I per desgràcia, acostumen a no derivar a un professional qualificat, no? Pot ser contraproduent adreçar-se primer a un coach en lloc d'un psicòleg? A veure, tot depèn de la persona que utilitza aquestes eines de coaching, no? Hi ha persones, igual que tot, hi ha persones que amb tota la voluntat del món practiquen aquesta tècnica, la dominen i inclús poden ajudar a la gent. Jo no dic que no, El problema està en que per cada igual dos, tres coaches que poden aportar, hi ha 30 o 40 persones que perquè fan un curs de cap de setmana o perquè han passat per una malaltia o un trastorn, no sé què, doncs ja amb això ja se generen com una mena de títol, no? De puc ajudar els altres, quan realment inclús hi ha casos que aquestes persones doncs encara no s'han recuperat del tot, no? Per exemple, no? Dèiem que la psicologia és una ciència, deixem de banda el coaching, si convé ja hi tornarem, però ha sortit també en la conversa un altre terme, senyor Díaz, la solució màgica. El psicòleg tampoc té cap solució màgica. Podem adreçar-nos al psicòleg, però no ens tocarà amb una vareta i sortirem per la porta havent resolt un problema. No, i això té una explicació, L'explicació és de que allò que normalment sosté i manté el nostre problema està basat en aprenentatges. És a dir, durant des de fa molt temps o darrerament, degut a coses que ens han anat
passant, hem après a respondre a aquestes situacions d'una manera que en lloc de ser la solució s'ha convertit en el problema. Llavors, la nostra tasca principal és, sobretot, de construir, no?, aquests aprenentatges i aquestes maneres de respondre que no són funcionals i canviar-les per altres que sí que ho siguin. I això, clar, porta el seu temps, no? En relació a això, el psicòleg fa la feina per nosaltres o no, tampoc? I per tant, això ho hem de diferenciar de la psicologia. Som nosaltres el que fem la feina, els deures o els exercicis que ens marca el psicòleg? Totalment, totalment. O sigui, nosaltres no podem fer res per canviar el com te sents tu. Nosaltres te podem guiar, o no, podem guiar la persona per intentar conèixer, no? Fer una tasca d'autoconeixement, un reconeixement de com està acostumada a pensar les coses i veure quins pensaments ajuden i quins no, veure aquelles conductes i comportaments que igual li semblen normal però que estan mantenint el problema, i a partir d'aquí sí que podem aplicar un seguit de tècniques i estratègies que normalment sempre van encaminades a l'exposició. És a dir, tu canviaràs en funció de què t'exposis a les situacions que estàs evitant. Per exemple. Sí. No, endavant, perdoni, que l'he tallat. No passa res. A veure, te poso un exemple, no? O sigui, una persona que tingui una fòbia, no? Que tingui una por a alguna situació determinada, una por irracional, només podrà solucionar el seu problema si s'exposa a la situació, però amb eines que nosaltres els proporcionarem i canviant la seva manera de percebre no només allò que veu, sinó el percebre com se sent. Sí? Te poso un exemple. Mira, imagina que tu tens por a les palomes. I vas per caminant i veus un parc i penses, hòstia, un parc, palomes. Doncs, mira, el que faig és, mira, millor me vaig per aquí, que així passejo una miqueta i faig exercici. I faig una volta d'un quilòmetre per no passar pel parc. En aquell moment, el que s'està generant en el teu cap és, el parc és perillós, mira si és perillós, que he tingut que donar una volta d'un quilòmetre. Per tant, he generat un aprenentatge de que parc igual a perill. Sí? Llavors, en el fons, el problema és que no tenim por a les palomes. Tu el que tens és por a sentir això que no t'agrada quan veus una paloma. Llavors, el nostre treball és dir, no, anem a intentar que vegis una paloma, però amb una altra emoció, sentint-te d'una altra manera. I això, ojo, és un treball, això de la barreta màgica, no? És un treball que porta un temps de reconèixer coses que igual la persona encara no coneix o no accepta perquè són tan irracionals que no les explica. Un cop que les explica, un cop que tenim aquesta, no, manera de pensar i ens adonem com se sent, treballem una altra manera de regular aquesta emoció. Vinga, anem a, no, per exemple, un exercici de respiració, no? Un exercici de respiració no és relaxar-me per naltros, no? No és relaxar-se i ja està. Per naltros és un exercici d'exposició del client. Perquè t'estàs exposant durant un parell de minuts a una cosa que el teu cos diu que no, que jo m'he de relaxar aquí. No. Doncs ja comencem a entrenar que sí que podem relaxar-nos a pesar de que això ens digui no, tu alerta. Llavors, quan aquesta persona aprèn a relaxar-se, quan aprèn a pensar d'una altra manera i quan aprèn, per exemple, tècniques d'autoparla, no? Per poder-se enfrontar a la situació, no? Llavors, generem un pla d'acció jeràrquic, igual, no? Al principi no tan agosserat, igual jo al principi t'ensenyaré una pantalla de YouTube, t'ensenyaré un colom, no? I a veure què passa. No passa res, però doncs igual el que farem serà mirar un colom en algun lloc que hi hagi un colom allà lluny. No passa res, doncs ens aproparem. I en el moment que comencen a passar coses, pum, treballa. No, treballa. O sigui, ja fixa't que generem un canvi, perquè ja el que hi hagi una paloma ja no és un perill, és una oportunitat per treballar. Escolti, una cosa, aquest exemple dels coloms, ens ha quedat clar.
No serveix per tot. Si en aquest parc, en lloc de coloms, hi ha lleons o cocodrils... No vinguis a teràpia. Estàs superbé. No tens cap problema. O sigui, és normal que fugis d'un lleó. O sigui, aquesta és la diferència entre ansietat i por. No? És a dir, la por és por a un lleó. L'ansietat és, i si hi ha un lleó al parc? I si en trobo un lleó? M'han dit que pot haver-hi un lleó. A veure, normalment, no sé, però i si hi ha un lleó? Fixa't que això sembla molt exagerat, no? Però què fem quan som una persona que cada 2 o 3 setmanes tenim un càncer o tenim un atac de cor o tenim un... No? Quan tenim aquesta hipocondria, no? Estem fent 2 coses que és el que sosté la majoria de problemes, que és, el que fem, un augment de la probabilitat de que passi algo i catastrofitzem. I serà terrible. ¿Vale? Ara mateix, per exemple, tu estàs a la ràdio tan tranquil, és possible que caigui un avió a damunt d'allà d'on esteu? Sí, és possible. És probable? És probable? És poc probable, no sé. Quant de poc probable? Què diries tu? Molt poc probable. Vale, però i si passa? Perquè mira que passen avions per allà, eh? I si... Podria passar. Ostres, i si... Aquesta és la manera que no, d'una persona que té aquest, un pensament, respecte a el que sigui, un pensament progressiu i cada cop que dona una volta al pensament, augmenta aquesta sensació de perill, el meu cos respon perquè diu, aquest s'està emocionant per alguna cosa, vinga, anem a preparar-nos. I jo, que no estic per emocionar-me, sinó que estic parlant d'un perill, noto una sensació, hòstia, ei, què pot passar, què pot passar? I el meu cor comença a bategar perquè diu, aquest vol, sí que vol marxar, vinga, va, anem. Hòstia, mira com estic, que segur que passa, segur. Hòstia, i això pot derivar en un atac de pànic, no? Que no és un atac de pànic perquè no hem pogut controlar o gestionar aquests cercles, no? d'ansietat, no? Va, obro un altre meló. És molt interessant, tot el que comentem. Segur que ens quedaran moltes preguntes per fer, però el temps és limitat. Si convé, un altre dia ja li dedicaríem més estona. Ens podem exposar, és a dir, aquesta exposició, aquest despullar-se, es pot fer amb un llibre d'autoajuda? O el llibre d'autoajuda no psicologia? I afegeixo encara una altra pregunta per embolicar més les coses. Si el llibre d'autoajuda és escrit per un psicòleg, és psicologia o no psicologia? Ostres, sí, buen melón, ¿eh? Buen melón, buen melón. A veure. Mira, llibres d'autoajuda, primer de tot. Llibres d'autoajuda, si hi hagués un llibre d'autoajuda bo, no s'escriuria cap més. Vale? Perquè s'utilitzaria aquest i tot el món diria, mira, això és la Bíblia. Pam! I me serveix. Perquè si te fixes, tots els llibres d'autoajuda no és que s'especialitzin. No, van tot el mateix. No? Molts d'aquests són si quieres puedes y eres tonto, si estás mal, pues estate bien, no? Com el xiste, no? No? Me siento mal, pues siéntate mejor, no? Pues és això, no? És a dir, al final van per aquest camí. Sí que és cert, i després contestaré l'altra, sí que és cert que hi ha llibres que nosaltres utilitzem com a guia d'ajuda i de suport en la teràpia. Sí? Hi ha llibres molt recomanables que de manera pràctica expliquen el que nosaltres normalment treballem en teràpia. Inclús hi ha models terapèutics que basen la seva metodologia, la seva manera d'intervenir, va acompanyada amb un llibre. Són un tipus de models que ja el client, des del primer moment, sap el que se treballarà amb ell. Però està tot basat en l'evidència, sí? En un treball científic i basat en teràpies, sobretot cognitiu-conductuals, no? Que són les que ara més evidència tenen actualment. No? Què passa? Tu m'has dit, psicòlegs que escriuen llibres d'autoajuda. Jo diferenciaria llibres de
ajuda per a la teràpia, que sí que hi ha, i molt bons, i molt bons, i psicòlegs que han vist el xollo d'escriure el llibre d'autoajuda. I és el xollo perquè dius, hòstia, si jo miro aquest llibre d'autoajuda i jo que sóc psicòleg, a damunt puc aportar tres cosetes no sé què que li donin una mica més de sentit, ja, barro. Jo no em faràs dir noms, però igual la gent igual se pot imaginar certs psicòlegs que estan molt a les pantalles i surten molts entrevistes i amb piruletes i coses d'aquestes que doncs estan fent una miqueta de mal a lo que és la psicologia. Perquè s'estan anant a fonaments d'aquest tipus de si estàs mal és tu culpa o si tal és perquè te lo mereixes i con lo fàcil que és està bé. No? Llavors aquest món happy flower no acostuma... Se nota, però hòstia, quan estàs amb una persona que es troba malament, que té un problema, dius, digue-li a aquesta persona que si quieres puedes. No? Nosaltres que treballem molt, per exemple, amb persones amb depressió, tenim molt clar, i això sí que li donem esperança a la persona, que tenim molt clar que és un treball molt dur i un treball lent, però que se surt. I nosaltres sabem com fer que se surti la persona i com fer que tiri cap endavant, no? M'agrada perquè parla clar. No ens podrem allargar més, pràcticament som fora de temps. Senyor Díaz, per cert, deixi'm que afegeixi una cosa. El psicòleg no ha de tenir necessàriament un divan. Això també potser és una cosa que ens imaginem. És l'aportació que jo faig ara aquí al final de la sessió. Escolti, ha estat un plaer parlar amb vostè. Ho veiem a través de la pantalla, fins i tot. Això ho compartirem a les xarxes socials, el vídeo. Vostè al consulta té unes butaques. Correcte. Sí, el divan, diguem-ne que ara només l'utilitzen els psicoanalistes. I, bueno, la majoria de psicòlegs el que utilitzem és o una taula i unes cadires, o jo sempre utilitzo allà unes butaques, que és com me sento més còmode. Paco Díaz, psicòleg i vocal de la Junta Rectora de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Social de Psicologia de Catalunya. Ha sigut un plaer, un gust haver pogut parlar amb vostè. Igualment. Que vagi molt bé. A reveure. Bona.